soc la Laura, de Marrecs de Salt, i estem a Salt, i ara tot seguit veureu una representació al castell del 9 de 7 i veureu la posició des de dins del castell d'Agull. Espero que us agradi. Sí. Gravar? Sí? Ara t'estic gravant? Sí. Queda gravat, això? Queda gravat. Dime. Después nos vas a explicar eso, ¿no? Pelado! Vaig a gravar tot el bé que ho fem, tio. Al contrari. Gran. Són més baixos. Per això van més. Prenc la mans a tocar de pet. Prenc la mans a tocar de pet, totes les regles. Agulles i segones del 3 preparats. Agulles i segones del 3 dins. Primer pla, surts? Gros del 3 preparades. Primer pla. Gros del 3 dins. Gros de les torres preparades. Gros de les torres dins. Vents del 3. Primers laterals. Ara sí. Perfecte, l'Ondaja. Primers vents. Teu ombra? Segons laterals. Segons vents. Falques. Tercer cordó. Quart cordó. Aaron, dale ahí. Res de la pinya. Som-hi. Bassols. Ja me l'aguanto jo, tranquil. Aquí. La dreta. Dreta. No, però plani, la dreta. Peu dret. Plani, el peu dret. Eso es aquí en Monfort y yo que lo Terços amunt. Un nom. Digue'm tu nom. Que nom? Què? Aaron, que et noti una mica. Sàuria, fluixa. Dreta, com puguis. Col·locats. Ayúdame con la derecha, tío. A la derecha. La madre. Tranqui. Al pit. A mi no fluixis, Aaron? No fluixis. I aquí Bassols No llevo tampoc, más. Andorra, no me chutes. Primeres. De fer, primeres. Ara. Aaron, que noti. De fer, deixa'm flexionar. Vale. Quedem amb braços aquí. Maleta. Braços aquí darrere, sisplau. Braços. Ara, més. Carregat. Vinga, Aaron, última apretada. Vinga.
Vinga, posem aquí, braços. Intenta entrar més. No tinc quart. Carrega esquerra, plani, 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 plani. Te invito una caña después, ¿qué es? Creu caps. S'han de dedicar a aquests temps, no aquestes merdes, Hòstia puta. No me sentia, tio. Anar cridant.